Les escenes que anem a veure tot seguit estan basades en documents i partitures de l'arxiu privat López Cabrera, antics propietaris del Teatre López Cabrera del Verger. La història fictícia de Vicentet, el protagonista, és utilitzada per a conduir el guió teatral que té com a principal objectiu treure a la llum fets, documents i música de composició original dels López Cabrera. Per al dia d'avui, el guió ha estat revisat per l'autor Pasqual Salort Aguilar, per tal d'homenatjar al tenor vergerí Fernando Bañó, figura essencial de la història del cant líric als anys 50. A més, destaquem a l'obra l'inici de la seva carrera artística amb les primeres representacions que va fer en teatres de la Marina Alta, com el Teatro Circo de Dénia, o el seu primer contacte professional amb el tenor Cortis. Estem segurs que el públic sabrà diferenciar la ficció de la realitat. Eren els anys del canvi del segle XIX al XX. Regnava Alfons XIII i s'obria una etapa de regeneracionisme que pretenia modernitzar el país eliminant la ignorància, el caciquisme, la corrupció i el domini polític de l'oligarquia terratinent. Enfront, un creixent clima de conflictivitat social que pretenia fer la revolució des de baix, sindicalisme, coalicions obreres. Al Verger, la supervivència econòmica és basada en el treball del camp i els oficis habituals: fuster, ferrer, carreter, calciner, corretger, sedasser, mestre d'aixa. Lluny d'estar al corrent de totes les martingales de les altes esferes, els homes seguien la rutina diària, jornada dura de treball i partida al casino. Les dones poc més podien fer que dedicar-se a ser mestresses de casa. Els mitjans de comunicació eren escassos, no hi havia televisió ni ràdio i el cinema era mut. Estem molt lluny de la revolució tecnològica actual. Això explica que el teatre es convertirà en una de les opcions més estimades i sol·licitades per la gent, una forma d'expressió artística espontània que comptava amb el doble atractiu de fer participar al poble alhora que es formaven, tot tenint en compte que l'analfabetisme als pobles estava molt estès. Vicentet, el del casino, mestre d'aixa però gran aficionat a la música, va tenir l'olfacte necessari per a captar el talent que al poble anava forjant-se. Amant del saber, gran entusiasta i emprenedor, de manera pràcticament autodidacta, va esdevindre músic. Gràcies a la seva espenta, en les 2 primeres dècades del segle XX, la sarsuela ja arriba a ser tota una institució al Verger, amb representacions d'obres tan exitoses com La Generala i Los Guapos. Els fills Macià i Pepe eren els encarregats de musicar totes les representacions amb el piano com a ferramenta principal. Antoniet, jove encara, feia les seues primeres passes al piano i al clarinet. Un fet important marca un punt d'inflexió en la culturalització de la població vergerina. El 1922, Vicentet decideix fundar la Banda del Poble, la qual s'encarregaria d'administrar el cinema mut al pati de Company. Les coses no van anar com a ell li agradaven, així que decidí emprendre el negoci del cinema pel seu compte en un terreny a vora el riu Girona, on hi havia antigament una almàssera. Al front de la banda de música posa el seu fill, Pepe López, tot un gran intèrpret al piano, però, per desgràcia de Vicentet, Macià, el fill major, se'n va a l'Argentina a buscar-se la vida. A la música les coses són complicades en el poble. Així, entre actuacions diverses, serenates i balls, la banda del Verger inicia la seva primera etapa amb el reconeixement del poble i les autoritats. A l'any 1926, una sorpresa ben preparada és malentesa. Bona nit, estimat públic de la comarca, del Verger, de Dénia, de Pedreguer, d'Ondara. Esperem que la pel·lícula d'avui, Charlotte canvia d'oficio, hagi estat del seu gust. Però ara avui, a petició de tots estos músics i en honor al dolçainet que tots els anys ve al nostre poble a deleitar-nos amb les seues melodies, anem a retre-li un merescut homenatge. I ho farem amb la dolçaina, un instrument de tradició que no deixa de sorprendre'ns. Hem preparat per a l'ocasió una obra del meu amic Saúl Gómez d'Ontinyent. Una almàssera de cine serà l'obra que avui anem a estrenar.
Una obra que, per un altre costat, compta amb temes que tant el meu germà Macià com jo, Pepe, que estic segur que en coneixeu, José López, són temes que utilitzem per a musicar totes les pel·lícules del cine que tan bones vesprades es fan passar a vostès. Foxtrots, ragtimes o clàssics com la Rapsòdia húngara de Liszt i el Nocturno número 2 de Chopin són els que estan inclosos dins d'esta obra. Així que, amb tots vostès, la banda del Verger estrenar una almàssera de cine.
Això quin serà, hòstia? Com has pogut pegar-me-la d'aquesta manera? Però com pegar-li la pare? Tu diràs, dolçaina sí, che, dolçaina sí, dolçainer, putero, borratxo i dolçainer. Ai, senyor, en tant que m'ha preocupat jo de compondre per al trombó, trompeta, clarinet i tuba, i ara veniu vosaltres així a tocar-me els collonets. Al poble li agrada. No veu com aplaudixen? Calla, com que era això. El poble ni sap de música ni tu tampoc. I tu, Pepet, Antoniet, que siga l'última volta, que entres en aquest tros de fusta foradà, així no sigui. I vosaltres, musiquets, va, alceu el cul i arreu. Va! Però pare, com pots tratar-los així? Són els músics de la banda del Verger, la que vostè va tindre el coratge de fundar. Que res, pa, que fora! Quin home, quin geni, tu. En raó diu que poden el fill de director. Però el de Cristo que l'aguante. Que va, pa, que fora tots. Que home, que falta dos tasses de tila. Pare, això no és just. I este tema l'haurem de parlar en casa tranquil·lament. Què, Vicente? No s'enfade, home! No s'enfade! Que això ha sigut una cara molt ben feta, che! Això està ben fet? Sí? Calla, home, calla! Eres el meu sobre, jo ho he volgut tocar, però el defendré sempre este home. Tu l'has sentit? Mira! Vicent, una coseta, Vicent. Vicent! I el sobre? Què ves? Que tots Volem cobrar. El sobre? El sobre recorda que te'l paguen a Sant Pere. Així mane jo. I el que vulgui ser músic ho ha de fer desinteressadament. Així és que... Puerta! Au! Vinga! Ai... Públic de Verget, no sigueu bobos, que vos volen enganyar. Ben clar el diu la paròdia. Home dolçainer, putero, borratxo i malfaener. Sí, ja sé que aplaudiu per compromís. Però ja sabeu vosaltres que la bona música ha de passar per mi. Jo sóc l'únic músic que pot fer triomfar els millors artistes de la sarsuela del Verger. Jo! Pepe López s'ho fa creus per digerir el mal tràngol que el pare li ha fet passar davant del públic. Conviure amb el pare és cada vegada un poc més complicat. Fins i tot pensa de nou a buscar-se la vida més enllà del poble. Després de la seva estada a Nova York, decideix emprendre una nova aventura per la capital del Túria. Ben prompte entra a través de bons padrins en el món de les orquestres actuals al famós Gran Café Colón, dirigint l'orquestra Agrupación Vergel, en honor a mi pueblo, com bé va apunta en una de les seues cartes. Un any després, al Verger encara es comenta el succés. Cap de xiquet, tu! Vinga a repetir sempre el mateix! Joan, mira a veure si el fas callar. Ja ho té bé, home, ja ho té bé. Un sapatre o què? Un poc de respecte, Així viu una família de músics. I Antoniet s'està preparant per anar a la mili. Nyas cabàs! Ha resultat que per anar a servir a la pàtria has de saber tocar la flauteta dels collons. Tira, home, tira. Mira, més val que siga fuster i un home de trellat. Ala, tira tu. Pareix mentira que tu siguis un home de coneixements cultivats. Tu no saps
que la banda militar també té moltes bandes de música de primera categoria. Ai, Safanòria, més valdria que entre absenta i absenta el llegires algun llibret valent. Ja la tenim! Hola, Joan! Vés a veure que el deguem, que trobe que la meva dona té el dinar a taula. Aguanta el macho de ramals, tu! Si tinga pressa, que arranque a córrer. Relájate i fet en una, que esta te la pague jo. Home, així n'encan quede tu. Però... deixa que te la magaita ahí del pajarito. Cavallers, al tanto. Ja, Vicente! No s'enqueten ni, home! Que jo l'admire de veres, home! Un home que de mestre d'aixa ha passat a Múnich i ha sabut ensenyar als seus fills a tocar el piano. Che, ojito, ojito! I se ve venir la meva admiració! Però Cristo marinero! No em dirà vostè que tingués un fill per allà de l'Amèriques i un altre que no para de rodar món. Lo millor que puga fer és procurar que Antonieta es quedi al seu costat per a cuidar-lo! Ells primer que asseguren el seu pa, que de mi ja tindran temps d'ocupar-se. A més, saps què tinc que dir-te? Dime! Que servir a la banda militar que hem sol·licitat té les seues avantatges. Per un costat, guanyarà un jornal que molts del poble, més que els del poble. I per l'altre, estarà a prop de casa si ingressa a la infanteria d'Alcoi número 51. M'has sentit? S'ingressa! I damunt ho fa molt bé. Segur que el fan director de la banda. Si eixe home és tot talent. Para el carro, tu! Per a talent, Pepe, tu! Cabe com a lliga a una de l'Infante allà a Màlaga! Soto! Quin dandi! Un poc més i el fan ja entre l'Alfonso XIII! A mi no me duren o què? No m'has dit que la volies de dalt? Espera't una miqueta que es faça bona. I digue'm, Vicente, com opina vostè de la dolçaina? Vaja, un instrument ben acertat, tu! Qué gust de sentir una màsera de cine de Saúl Gómez. Ixe, mira, en lleves el sombrero. Ixe tot un figura que m'haurà dedicat una obra mestra, i tot gràcies al seu fill Pepe! Ja! Si no ho dic, rebente! Senta-te, home. Deixa estar de tocar les testers del meu sogre, que tindrem que ser per cames, home. Va, relája't i pren de la de dalt. Home, em pensava que no arribaves. Mare, anem un poc a dins, que la mare ja te'l dirà a la taula. Ja pot l'arròs? Sí, anem a nosaltres que es gela. A la taula i al llit, el primer crit. Ai, trenta pinyol! Che, Paco, lo de l'estrena de l'obra, tot un èxit.
mà que maneges raó. Però de so ni una paraula al meu sogre, per l'amor de Déu, que no sabem este home per on mos pot eixir. Jo el veig molt afectat pel tema. Normal, si li peguen a fugir tots els músics. Boca solta, alto ahí. Això no t'ho consentís que ho digues. Els músics l'admirem molt perquè li tenim molt que agrair. Tots sabem que és un home que té poca paciència i que li agraden les coses molt ben fetes. Però si volen saber més de música, li haurem de fer cas. Home, pues sí, però, che, lo de l'almàssera de cine va ser una cosa ben feta, no, tu? Sí, ahí no té la raó. Però tu ja saps, ell no sabia res. Macià a Buenos Aires, Montevideo, Mendoza, Pepe per Madrid, Valladolid, València, Màlaga, on actua en l'hotel on sosteja la cort del rei Alfons XIII i Antoniet per Alcoi. La vida a casa dels López Cabrera es feia bastant més dura. Maria i Pura omplien els buits dels germans perquè de Vicent López fills sols en tenien les notícies que anaven per París l'any 21. Vicentet aprofitava els moments de màxima clientela al casino per ambientar fent cantar a Maria i a Pura, acompanyades pel seu piano. Era la millor forma de distracció que tenien els homes després d'una jornada dura de treball. El 1929, l'any del crac financer als Estats Units, dos terribles colps fan canviar el dia a dia a la família López Cabrera. A la mort sobtada de Pepe a l'edat de 28 anys per una greu malaltia, s'uneix la mort mesos després de María Josefa Cabrera, la dona de Vicentet, la mare. El soterrament de Pepe López Cabrera va ser d'aquells que porten cua. Tant és així que fins i tot va tocar la banda del Verger. Antoniet acabava el servei militar i tornava d'Alcoi. A casa el pare el necessitava. El 1931, després de moltes gires per Amèrica del Sud i d'haver patit aventures a Bolívia, Cuba i la Revolució de Perú, Macià aconsegueix fer un viatge de visita al seu poble. És l'octubre i s'acosten les festes patronals del Verger. Ai, Pura, che, tu sempre, vinga a treballar, sempre la pau a la granera del mar. Aurel, mi vida, Antoniet, ¿cómo queda Trafín? Ei, que poc gust de viure. La teva germana ja t'ho dius, que poc gust de viure que tens. Ella és més rica que jo. I tu, Macià? Che, també sempre cara al piano, vinga a fer feina. No et trobes que fa 4 dies que vens? Treballes massa, che. Tens unes vacacions, que t'ho mereces. Què fas ara? Vine, Antoniet, vine. Llitja-hi. Jo preferís que m'ho toques primer, que trobi que és molt més bonico. Però escolta això. Vaig un passo doble, Joan, vaig un passo doble ben parit. Cal de punta. Sí, si és que això de la creació, això no és una cosa únicament de la divinitat, germà. Picasso ja ho diu. La inspiració existeix, però t'ha de pillar treballant. Mira, germà, vols que em diga una cosa? Dime. El diccionari és l'únic lloc on trobaràs èxit primer que treball. Raó tens, Antoniet. Mira, llig, mira el que em diga, llig-hi. Che, tu. Vergel, paso doble. A mi entusiasta hermano Antonio, con sincero cariño. Eso es.
Matías López, Vergel, 19 de septiembre de 1931. Sí, tu, això és el més gran del món. Que el meu germà faci un passodoble dedicat al seu poble, això no té preu. Però és que damunt del dediques a mi, germà, això, mira, toca un poquet més que estic que no m'aguante. Pura, solta la granera que anem a ser primers en ballar el passodoble Vergel. Vale, va. La faena, sí? Enfadar-lo, Antoniet. Tira-li, Martí. Que bé me l'has pegat, Macià. Que bé me l'has pegat. Ja veig que has compost un passadoble que es diu el Vergel, sabent que ton pare en té dedicat un al poble. Pues pare, té molt bona pinta. Ah, sí? I damunt me'l dedica a mi tot. Te la dedica tu? Fot. Sí, Macià, el que no pot ser és que la teua preferència siga fer teatre amb les Vidals. I ara aparegueu per ací, volient que la banda toqui els teus passadobles. D'això res, la banda tocarà els meus passadobles. I prou de ser color. M'has sentit? Que quede ben clar i no parlem més. Està clar? I ara, crideu a Maria i vull parlar d'unes coses de família. Va. No va ningú? Dic jo que si anem a parlar de coses de família, tindrem que tancar les portes del casino. Ja va. Ja vos creu? Va, Ara de fer. fora d'així. Ah, sí? Ni el menuret, el tira, ja està. Va, que sois primer. Home, sí. Va. Bueno, en vista de l'èxit seré jo el que les cridarà, no? Dominó, també jo que sé ser l'Andut i Joan, també farem bona... Maria! Baixa, que el pare té coses importants que contar-vos. Però què fa Maria per ahir? Ja estic així. Maria, que la rata corria. Bueno, família, com esteu tots reunits i jo trobo que així no pinta res, me'n vaig, vull anar a la carnisseria i de passo compraré casalla, jo què sé. Poca falta fas. Encara que no estiguis res passarà. Quina és que te pots anar? Que la massa m'han donat. Mireu, la mare ja no està amb vosaltres i el pare va fent-se major. De Pepe ja sabeu que algun dia li dedicaran un carrer al poble, però ja no el tenim entre nosaltres. Ara sou vosaltres els que teniu que treure el carro endavant. Al pare li agradaria que el casino i el cine tinguéreu en les vostres mans i traguéreu el vostre talent per a millorar la sarsuela i el cine que tant li agrada al poble. I en quant al casino, tinc pensat que siga per a Maria i Pura. Pare, però és que jo... Tu, Macià, fes-me cas. Fes-me cas i aprofita el teu talent per a muntar sarsuela i dedica-li un al poble, que per a tangos ja estic jo, i passador. Està clar? Sí, Macià, el pare té molta raó. Tu i jo faríem una societat perfecta. Ja ho veig.
Jo conec a moltíssims músics de la comarca i si fa falta, jo te'l dic, els porte de la banda militar del Coll. Muy bien. Ara, mira, sabeu què podríem fer? Renovaríem l'escenari. Muntaríem unes sarsueles i unes operetes espectaculars. I faríem del Teatre López Cabrera la seu cultural de la comarca. No pare, jo tinc la família a l'Argentina, la família sencera i el meu gos dormi sol. Si és que no els puc abandonar allà allau. I a més tinc contractes en el Teatre Avenida de Buenos Aires. Ja estem a l'Argentina de les castanyes. Mira, Che, mira, saps què t'ha de dir, Macià? Fes lo que vulguis, però com el poble del Verger no el voldran a cap de puesto. Pare, no estàs així, home. Que no em posi aixina, si és que no puc amb este fill meu. Buenas, això què és? Del carrer Segosent? Tu calla. Quan tens del poble se'n va a l'altra part del món. I quan està al poble es passa el temps en les vitales i en els ditxosos teatres. Macianet, cuidadito en les vidales, home, cuidadito en elles. Mira, ves i guanya 4 terres per ir fent teatre en quan podries guanyar-los agrapats si els dedicares a la música. Ai, senyor, i quina pèrdua més gran pel poble, cavallers. Déu, jo amb este home no puc discutir. Me'n vaig. Ells que ve. I canvia el nom al gos, home. Macià, Macià. Mireu, no ho sé. Este Macià té germà meu. Entre la Laura Pellarà l'Argentina, el seu gos dormir sol i les seues creacions, ves tu a saber com acabarà. És que no pot ser, Antoniet. No pot ser. Pare, escolta'm a mi. Escolta. No trobo que per una volta que ha vingut a veure mos ha estat un poquet massa dura, home. Dur és tindre els fills pel món en quant a un ja va fent-se major. Però Macià té la seva vida a Amèrica, allà a l'Argentina. Allí té la seva família i té tot el seu dret de cuidar de la seva família. Jo també he cuidat dels meus i ara a poc, no ho veus, van abandonant-me. Ai, pare, no sigues així, home. Macià no l'abandona vostè per a res. No. No, vostè l'ha criat per a ser un gran músic. I hauria d'estar ben desvanit de veure que tira endavant en la seva carrera artística. Acas no ha vist les operetes que ha escrit? Flor de Arrabal, La prosa de la vida. Ai, pare, això de qui va trec, si no de vostè, home? Tens raó, Meneses pura, tens raó. Reconec que la seva música són verdaderes obres d'art. Mira, precisament estic fent una còpia del preludi de Flor de Arrabal, perquè si algun dia la interpreten així. Mira, d'això que el conte no li digues res a ell, Estiga tranquil, pare, però m'alegre molt d'haver-lo fet reflexionar. M'alegre molt. Al 1931, el rei Alfons XIII es veu forçat a abdicar. Davant el triomf electoral de republicans en les eleccions democràtiques que es convoquen després de la dimissió de Primo de Rivera. S'obrin nous temps després del fracàs del sistema de restauració borbònica i de la dictadura de Primo de Rivera. S'estableix la Segona República el 14 d'abril de 1931 amb Niceto Alcalá Zamora com a president, substituït després per Manuel Azaña. D'entre les grans reformes que es promouen el foment de la cultura i la reacció primària s'estableix com a eix vertebrador de la societat. Al Verger comença a fer-se tot aquest canvi realitat. El 1933 ocorren fets importants que marquen un punt d'inflexió en la vida cultural del poble. Pare, tinc coses importants que contar-li. Què passa ara, Antoniet? Ja tenim els estatuts. Estatuts? Quins estatuts, Sí, pare. Hem fet societat. Vinc de l'Ajuntament. El secretari els ha mecanografiat a 2 tintes i tot. Mire. A veure. Societat Musical
la lírica recreativa reglamento? Què? Això quin tu actes, Pare, són els estatuts. Mos feien falta per a legalitzar la banda. Mos feia molta falta. Sense un paper no es pot anar per ahí en la vida avui en dia. Escolta, això ho tindré que dir jo, no? Que per això sóc jo el fundador de la banda. Sí, pare, mereix raó, però és que com li dic, sense uns estatuts la banda no existia. I ara, que les coses han canviat, a l'Ajuntament van a donar-nos suport, van a fomentar més la cultura, l'educació. I tenien que fer alguna cosa per a que això fos oficial. A veure, canta. Qui són els que tenen que estirar del carro? A veure. Pare. Tots molt bons músics. Sí? Sí, tots han passat per les seues mans. A veure. Mire, ahí tenim a Ángel Cardona. Bo. A Manuel Flores, que serà el tresorer. Boníssim. José María Flores. Bo. Ramonet. Boníssim, també. Vicent Giner, el mestre. Ai, espectacular. Bueno, i jo, de director musical. Ja veig que és bona gent ja, però em falta un. Sí, té raó. Me'l deixava. Jaume Torrents. I qui més? Pare, per l'amor de Déu, com no anava a estar vostè? Mire, un artículo adicional apostes para vostè. Al final de todo, mire. Artículo adicional. Esta sociedad tiene el gusto de nombrar socio de honor a don Vicente López Carrió y asimismo se complace en tenerlo por consejero y maestro artístico, Vergel, a 1 de enero de 1933. ¿Qué? Home, què li pareix? Ja veig que per fi algú ha fet les coses ben fetes. Però que no te s'olvide que encara que no vaig als ensaios, sóc el millor que vos puc aconsellar. Sí, pare. Això ho tinc jo més clar que l'aula. Farem serenates, audicions, concerts. Ja ho veig, la banda del Verger tornarà a sonar com mai. Serà un èxit. Si vols tindre èxit, no t'olvides del poble. Encara recorde, si vols tindre èxit, no te s'olvide del poble. I la sarsuela també. Ja sé el que va dir-me, sempre està en la sarsuela. Encara recorde l'èxit que va tindre la Generala en l'any 14, en el magatzem del Primo. Oi! Per no parlar-te de los guapos. Oi, mare meva. Allò va deixar el poble entusiasmat. Los guapos. Ai, mare. És que t'agrada tocar les castelleres. Sí, pare. Vostè no patisca. Mourem a les comissions de festes i muntarem unes operetes i unes sarsueles espectaculars. Si és que la gent ho demana a grito pelao. Si la gent ho demana, la tens que deixar ben contenta. El poble és la teua clientela. Molta raó té, pare. Sí, mire, però ja sap que les coses no depenen únicament de mi. Encara que jo sigui el director i vostè el conseller artístic, això és una societat. I n'hi ha diverses opinions. Tinc ahí gent que em diu: què fem en el tema de la dolçaina? Mira, la dolçaina, mira, aquest tema no em mereix. No em mereix que en el teu germà Pepe ja la vestim. I la veritat siga, ben tocada és una meravella. Però les coses ben fetes, Sustos com el teu germà, ni un, Ni un, que uno ja té una edat. Bé, pare. Vostè no patisca,
que per falta de ganes de treballar no serà. Jo posaré tota la meva voluntat per a fer el que vostè m'aconsella. Mira, el pare podria ajudar-te agarrant el manual de la instrumentació, que em va deixar del teu germà, va ser. Això jo el conec també. Bon manual. Al pare li agraden les coses ben festes, Sustos com el teu germà, ni un. Ja m'ha pres la lliçó, pare. Ja. Dos voltes... De moment, amb la donsaina, fes-te el sueco, I al temps el diràs. Ningú sap a on va si no sap d'on ve. Els temps d'apertura inicial de la Segona República, junt a la incorporació del cinema sonor l'any 1934, amb la compra de la màquina Zeiss Icon per part d'Antoniet, esdevenen un revulsiu social per al poble del Verger. Malauradament, la desafortunada Guerra Civil del 36 al 39 provoca que la Coalició Nacional de Treballadors requise el cinema-teatre, frenant així l'activitat setmanal que s'hi genera. En acabar la Guerra Civil, a l'any 39, any de la victòria, el cinema sonor torna a reprendre l'activitat normal i la sarsuela torna a ser motor cultural de la població, tot i que la postguerra endureix les condicions de vida del poble. La censura està establerta per part de les autoritats. La llibertat d'expressió brilla per la seva absència, però al casino les converses de la postguerra es reguen amb bona música i cant. Joves promeses del Verger s'inicien amb els seus primers pinets davant d'un públic que s'entusiasma i oblida així la duresa del dia a dia, fam, misèria, atur i condicions laborals de poca dignitat, per no parlar-ne de la repressió i la persecució ideològica. Sí, això del dominó mos té més enganxats que un ganxo. Què enganxa més que un ganxo? Dos ganxos. Ja. I damunt voldràs que mos riguem. Este Bernat té la gràcia al florit. Què, Joanet? Ja ho diu el dicho, ja. Qui s'ajunta en un coixo, a l'any, coixo i mig. Mira, si t'espavilen una miqueta més, igual li guanyarà el teu sogre acudentor, home. Mira. Un ull al plat i l'altre el gat, que la partida està en marxa. Mira un altre. Este Bernat, quin rebajoca més regran, Va, tu, espavila't, que així es ve a lo que es ve. Recollons, Joanet. No dic jo el que hi ha. Ja sabem tots que estem així, que el generalíssimo mos tapa la boca. Però, home, una miqueta de... Els rojos! Els blaus! Mut i xitón, Mut i xitón! Al casino de la tia Pura, de política ni una paraula. Al casino de la tia Pura, absenta música i partida dura. Sí, el que tu digues. Mire, i Joan, el que va de cara no fa por. No et fies de l'àvia mansa, que sense voler t'alcança. I parlant de música, escolta.
Fer-lo entrar, tu, fer-lo entrar. A vos si la música amansa les fieres. Deu ser el meu amic Fernando. Això és una eminència. Vaig a fer-lo entrar a veure si anem un poc al cotarro que... Fer-lo entrar. Pausa en mi vida. Ja tenim. Sóc que vea. No, si no dic jo. Jo pinte menos que un sano más que aquel. Que no ho sabien o què? Bona vesprà, companyia. Hola, bona vesprà. Bona vesprà, bona vesprà. I què, Joan? On tens a la teua cura? Verdad. Ai, és que, xico, hem sentit cantar. Ai, hem sentit cantar, jo li dic a ella. Xica, anem al casino, que segur que avui n'hi ha festa allí. Ai, quina manera de cantar. No digues que la meva germana està per dalt. Neteja ni neteja. Esta germana meva s'ha de morir i no haurà d'anar amb les mans. Ai, que por gust té de viure. Sempre netejant, filla. Rosita, anem a buscar-la, a veure si la fem baixar. Anem a fer-la baixar. Però escolteu, feu entrar ese xicot, que està de molt bon voler. Ai, Maria, jo l'he vist cantar i eixe xic té una veu que des d'allà dalt la penya roja se sent. Que gust de sentir-lo cantar. Escolteu, i vosaltres animeu-se, Animeu-se una miqueta. Ahí jugant i pegant i en pau. Animeu-se com ese que canta. Vinga, va, feu-lo entrar, que tenim moltes ganes de sentir-lo. A veure si s'anima tot una miqueta, Joan. A veure. Massa festa. I porta't miradores i tot, tu, les marujes. Això, què, Joan? Això és el que li falta a este casino. Això, festa! Sí, home, festa. Ja tenim el jaleo armat. No en tenim prou en els saraus com es munta Antoniet i damunt tu ves donant-li corda, home, ves donant-li corda. Cavallers, així teniu el meu amic Fernando. Fernando, este és el tio Joan, el gendre del tio Vicentet, l'amo. Mi morena me ayudó. ¿Cómo están ustedes? Buenas. Uy, ay, ay, vente! ¡Azoque! Este hombre de a cantar barrancasoques. Ven, xicot, vine pa que sí, vine. I tu, de què treballes? Jo faig el que puc, compañero. Les coses estan molt fotudes. Sí, home, sí. Treballa al bancal i porte ganao. D'algo mos hem d'alimentar, bon amic. Veritat és. Però a mi el que m'agrada és cantar. Fotuda està la cosa. Esta guerra portarà arrastre. Que n'hi ha que no li va tan mal. Veges. Veges el piano de col·legi d'on així. Destraperlo, segur. Mi si el tio Vicentet se'n maneja el cotarro, o no. Això es tindrà un bon ull pel negoci. Va, Fernando, aprofita que tenim a Molina així i arranca't en ese que tu i jo sabem. Sí, però si no hi ha dones, això està tot molt apagat. Sense dones no hi ha alegria, i sense alegria no es pot cantar. Para, tu, para! Però si tenen admiradores i tot! Joan, fes fer passar a l'artista, baixa-les, que la festa està així assegurada! La gana que tinc jo de jaleo, senyor. Mira que sou liantes, és que sou liantes entre uns i altres. La meva pura té faena dalt per anar-hi vendre'n i vosaltres liant-la. A ver... Maria! Pura, pureta! Baixeu i veureu quina sorpresa vos tinc preparat. Joan, el tio Vicentet no està, però estaria ben satisfet de veure este jaleo. Això és el que li agrada pel seu casino. Negoci, Joan. Xiques, calleu.
Calleu. Vaja un xic ben templat. Maria tenia raó. De propet encara guanyes més. Cita, vine per ací. Que poca vergonya que tens. Mira, la Rosita Mores. Pues mira, saps què vull dir? Que anem a fer-la callar. Perquè tinc una gana de sentir-te saber. Escolta, mira que sou manifacers i tracamanderes. A la feina que tinc per dar i no paro de tocar. Però mira-lo, filla. A veure, mira. Saps què t'ha de dir? Toca, Molina, toca, que això val la pena. Mira la pura, mira tela. Tan paraeta que pareixia com Sant Valentonà. Ai, les dones, ves darrere d'elles, ves. Granada. Vaya. La Segona Guerra Mundial es troba en el seu punt central. La posició espanyola inicial de neutralitat i no bel·ligerància és incapaç de frenar la creació de la Divisió Azul,
un cos de voluntaris espanyols disposats a lluitar en el bàndol alemany quan s'iniciara la invasió russa. La premsa i la ràdio estan censurades i controlades pel règim franquista i des del 4 de gener de 1943 el Nodo es projecta obligatòriament en els cinemes espanyols just abans de la pel·lícula. Les primeres imatges de Nodo, el parte de guerra, informen de la caiguda del bàndol republicà, així com de la invasió de Polònia per les tropes alemanyes. En el Palacio de El Pardo, como en otro tiempo en su cuartel general, el jefe del Estado español, caudillo victorioso de nuestra guerra y de nuestra paz, reconstrucción y trabajo, se consagra a la tarea de regir y gobernar a nuestro pueblo. Siguiendo el ejemplo de Franco, todos los españoles tenemos que ver de imitarle, y lo mismo que él dedica su inteligencia y su esfuerzo, su sabiduría y prudencia de gobernante a mantener nuestra patria dentro de los límites de una paz vigilante y honrosa, cada uno, en su esfera de acción y de trabajo, ha de seguir esta línea de conducta sirviendo lealmente la misión que le esté encomendada y que, en definitiva, redundará en beneficio de nuestra nación y de nuestro pueblo. En los días de supremo peligro para la patria, él supo salvarla con su presencia heroica y con su talento de estratega en los campos de batalla, y abrir las puertas de España a una nueva era de honor nacional y de grandeza. Siguiendo el símbolo y ejemplo de nuestro caudillo, la unidad de los españoles y su disciplina es base de nuestro renacimiento presente y futuro. Cada uno en su puesto tiene el deber de aportar su esfuerzo personal para cumplir la consigna suprema de Franco: unidad y trabajo. La patria cuenta con un plantel de héroes para defensa de su honor y garantía de su integridad nacional. En fi, una visió un tant particular d'Espanya i de la resta del món, amb escasses possibilitats de contrastar per part dels espectadors. Els López Cabrera ho tenen clar. La postguerra serà llarga i dura, però algú ha d'assumir la funció dinamitzadora d'una població que, tot i estar lluny de les capitals, es ressentix amb la conjuntura econòmica i política. La preparació de sarsueles com la Generala requereix la recerca de cantants i artistes. A l'any 1943, una futura promesa és descoberta. Va, Maruca, va, arranca i jo sé que tu tens bona veu. Ai, mare, Vicent, però si jo d'estar només a cantar que de barracatxa. Jo no sé com m'eixiràs. A veure qui riu per ells, Qui riu per ells? Esta xica ha vingut així a fer una labor molt important. Així que menys risses i no volen que es cobren a tantar. Em mireu? Mira, Maruca, escolta'm, encara que tinc la veu fònica, però la cosa va per ell. Va, Molina, tira-ho. Siempre allí tenía que estar grave y serio y muy estirado y rígido y tieso. No me permitían mirar a las velas y eso que mis ojos iban tras de ella. Y yo estaba que rabiaba abrazándome de amor. Y mi vida no era vida y ahora estoy mucho mejor. Libertad yo tengo de salir y entrar y ahora siento la alegría de vivir y enamorar. T'ha agradat? Però quina veu conserva encara? Tu olvida't de mi. Olvida't de mi i preocupa't de lo teu, que ja és prou, Escolta, tu saps cantar la cançó de l'Arlequín? Ai, vaya, que me la sé. Ala. Mamá
la vida. Ale, pues tira-li. Vaya. Ho veurà ara. Ale, fa que Molina toque. Que mos costarà així en barca. Què, Molina? En tant que saps tu de cantant, i què m'has portat? Això no hi ha qui ho adreça, Mira, em costarà fer com feia Saez, que anava a València a llogar els cantants. Mira, Maruja. Pare, tenim bones notícies. Pare, espera't un poc que tinc que fregar el foc. Molina i Maruja, arreu pa que l'anem ensayat. Va, arreu. Va, que el grup està acabant. Va. Pues pare, con Lidia, bones notícies. Ja tenim el príncipe Pío. Mira, Nyas, a que s'ha trobat el Luis Mariano pel carrer. No, pare, Fernando Bañó, del poble. Sí. Bernat el gat me l'ha recomanat. Bernat el gat, ese són més per vell que per gat. Pare, li he provat la veu i m'he quedat de pedra. M'ha cantat el tango madre, el huésped del sevillano, la tabernera del puerto. Tu, impressionant. És un tio jove i té una veu portentosa i una bona presència. Jo penso que, encara que no sap res de música, té moltes possibilitats. Haurien de buscar-li algú per a que es formara al cant. Ja, per això no patisques, home. Ja no patisques. Parla Espera que t'ho diga ben clar, que estic ara perdut del tot. Amb don Pedro el metge i don José el retort, que ells coneixen un tenor de Dènia i el podrien assessorar. Tenor Cortis. Sí, senyor, el mateix que calça i canta. Pues sí, pare. Con Lidia, Fernando és un xic campechano. S'ha criat al poble entre animalets, perquè porta ganau, treballa al camp. No és que la gent del poble sigui animal, vostè ja ho sap. I la veritat, jo penso que té moltes possibilitats. Un xic campechano, amb una veu portentosa, i sobretot, una gana de triomfar. Però escolta, tu profita tots els detalls i que no s'oblida del poble. Escolta, no siga que se'n puja la nube i el fem triomfar i després se'n vaja per a les Amèriques. M'has sentit? No, pare, segur que no, segur que no. Jo estic segur que si ajudem a la gent del poble, ells ens ho agrairan i estaran disposats a col·laborar en les nostres sarsueles. Segur, però estic seguríssim. Mira, si vols que siguin artistes, no t'olvides de mirar tots els detalls, Que després de cantar bé, són bons artistes i també són bons actors. Però ojo, ojo, que no t'olvida del poble del Verger, Sí, pare, i ho torno a dir, ho mirarem tot. I el poble no l'oblidarà segur. Mirarem el gest, la vestimenta, la bona presència,
I per l'altra cosa, pare, no es preocupe, que jo estic segur que ell estima la seva terreta com no se ho podeu ni pensar. Sí, pare, sí. Fernando Bañó és jove i amb tan sols 21 anys compta amb molts factors al seu favor. Amb disciplina i intel·ligència, Antoniet assumeix la responsabilitat de fer-li les primeres classes de cant a Fernando, aconseguint el primer èxit amb el galant rol del Príncipe Pío en la representació de l'opereta La Generala el 1945. L'ovació i el clamorós triomf local acceleren el contacte de les autoritats del poble, don Pedro Domènech el metge i don José el rector, amb Antoniet per preparar-li una audició al legendari tenor denier Anton Cortis. Antoniet i Fernando ben pront es posen a la feina amb la preparació de l'audició per a Il Piccolo Caruso, no el nom que rep el famós tenor Cortis per haver rebut classes d'Enrico Caruso i pel paregut en el seu estil de cant. El tenor Cortis, malgrat haver nascut en un vaixell i haver-se empadronat a Dénia, s'havia traslladat a València per facilitar-se les comunicacions i els desplaçaments que la carrera operística de fama li imposava. Allí mateix havia fundat una escola privada de cant per la qual passaven multitud de cantants d'òpera i sarsuela. Les dues romances seleccionades per l'ocasió, No puede ser, de la Tabernera del Puerto, i la romança número 10 del Huésped del Sevillano. El tenor Cortis, impressionat per l'audició, assegurava: «La voz del mozo es un diamante en bruto que falta pulir». En iniciar-se el curs 1945-46, Fernando ocupava plaça en el Conservatori de València amb els professors de cant don Francisco Bercher i la seva dona, doña Lolita, figurant com a mestra de música. No puede ser, esa mujer es buena. No puede ser una mujer malvada. En su mirar, una luz singular, he visto que esa mujer es una desventurada. No puede ser una vulgar sirena que envenenó las horas de mi vida. No puede ser porque la vi rezar, porque la vi querer, porque la vi los ojos que lloran no saben mentir. Las malas mujeres no miran así, temblando en sus ojos dos lágrimas vi. Y a mí me ilusiona que tiemblen por mí. Que tiemblen por mí. Viva luz de mi ilusión, sé piadosa con mi amor, porque no sé fingir, porque no sé callar, porque no sé vivir.
el gitano que tiene sangre arena. Mujer de cuerpo pagano, eres llama verso y flor. Raquel, tras de ese muro prisionera, mi amor, de tu prisión que de librarte. Mujer, el que te dio la vida entera. Sabrá por ti para librarte. La dècada dels 40, tot i ser els anys de fam i misèria de la postguerra, va ser l'etapa d'esplendor de la sarsuela al Verger, amb la representació de les millors operetes de principi de segle, la Generala, Katiuska, la Dolorosa, Bohemios, Los Claveles, Los Cadetes de la Reina i un fum de sainets i joguets còmics que amb uns fi de festa espectaculars aconseguien un èxit desmesurat fins al punt d'haver de repetir la sessió per a facilitar que el públic ho poguera veure i ho poguera disfrutar. Antoniet, aconsellat en tot moment pel pare, promou tots els muntatges amb Adolf Giner, ajudant a la direcció d'escena, i Tomàs, el molinero, l'apuntador. Antoniet, director concertador de totes les obres, trau temps d'on siga, per combinar tota la tasca amb la del cinema, en ple desenvolupament al poble, i amb la competència del cinema d'estiu, del Calpero. Però el temps passa per a tots i Vicentet entra ja en via d'esgotament. Als inicis de la dècada dels 50 la situació econòmica general ha millorat un poquet i les famílies comencen a permetre's algun que altre luxe. Antoniet, posa'm un herperet, vols? Pare, quin fin de setmana més fluix al cine? I què ha passat? Molt poca gent, però molt poqueta. O no tenen un duro, o les pel·lícules aquestes que mos porta la Metro Goldwyn Mayer són més cuentes que un all. Miri si li la tira llarga, que trobe que ir a missa 12 hi havia més gent que en totes les 3 sessions del fin de setmana. Clar, tocant com tu toques a missa, qui te quedarà al cine? Sobretot les dones, que disfruten com un xiquet a la fira i no tenen ni sorra idea de lo que és la música. Pare, què bo? S'han passat tota la vida cuidant dels seus fills, de la família, neteja que neteja en casa. Res nou, crec que li conte. No, però mira, saps què he pensat? Deixem les misses i parlem de les nostres coses. El pare va fent-se major i ha llegit molt en esta vida. I puc dir-te que escarpar en la història no és cosa fàcil. El que l'escriu no la viu i el que la viu no l'escriu. Pare, per on va? Estic perdut totalment. Vull dir-te que encara que siga veritat, val més creure en el que està escrit que en el que el puga contar la gent. En això, totalment d'acord. La escritura és una cosa que sobreviu als anys. Que raó mereix, pare. Però, per què em diu això? Tots tenim la nostra història, però sols tu l'ha viscuda. Tu, el que escriga sobre tu, vés a saber lo que contarà. Que raó que mereix este pare meu.
Clar que sí. La meva història no sé com acabarà. No sé si ho viuré, però almenys desitjar-ho ja és una forma de viure. Uf, pare, això sona a filosofia pura i dura. Per on va? Em torna a perdre? La música que el teu germà Macià va escriure, de bon segur que algun dia s'interpretarà sin el poble. Al pare li agradaria veure-ho, però és que els anys ja no juguen al meu favor. Però, de què em parla, pare? De les sarsueles? Flor de Arrabal, que vos la dedica als teus germans i al seu gos Domissol. I la prosa de la vida, que la dedica a la mare i a mi. I això és tot un orgull per un pare. I més orgull seria que aquestes meritoses obres algun dia s'interpreten així en el poble. Bueno, pare, vostè sap que tot és posar-se, però ara tenim un problema. Fernando Bañó ha triomfat per allà a Sud-amèrica. No para d'anar de teatre en teatre, vinc una opereta, vinc una sarsuela. Ho tenim complicat, molt complicat. Ja te ho vaig avisar, Antoniet. Però el que del consol d'haver fet triomfar a un xicot del Verger. I això el pare també s'orgullís. Sí, pare, mire, farem lo possible. En les seues cartes, ella assegura que quan vinga de vacacions per ací, col·laborarà en les nostres sarsueles. I estic segur que farem unes bones operetes per a tot el poble. D'això n'estic molt segur. I en el teu germà Pepe, que tant li dec i tampoc ho vas fer bé. Com està això? Com? Pepe? Què em ve ara en Pepe? Per què diu això? L'obra que va estrenar, una màrsera de cine, va ser tot un èxit com tot el que es proposaven al piano. Tenia tant de talent que hasta la donsaina la feia parlar. I què mal en sap no haver-li-ho reconegut mai. Pare, no es posi així, no, home. Vostè sap que tots som humans i tots tenim errades. Sí, però són errades estúpides de la frustració de tindre fills ben lluny de casa. Mira, Antoniet, fes-li honor als teus germans i impulsa la donsaina, però sense deixar-te la sarsuela, i dóna-li al poble el que més li agrada: música, teatre, sarsuela, sobretot música, varietat. Pare, tranquil·litzes. Mire, faré tot el possible, però tenim un altre problema. Ara la banda la tenim parada. Les comissions de festes no tenen altra solució que contratar una de fora. Igual ve la de Llaurí, la de Gata, la de Dénia. Això tu ho muntes en un tres i en no res. I recorda, ningú sap on va si no sap d'on ve. I en el teu passat es presenta el teu futur. Un any després, el 1952, el Ti Vicentet ens deixa. El conseller d'Artístic d'Antoniet ja no hi és. Entregat al negoci del cine i tocant tots els diumenges a missa, Antoniet encara troba temps per ensenyar música i canta a la gent del poble sense cap ànim de lucre. Les comissions de festes són les encarregades d'organitzar totes les representacions de sarsueles, sainets i festivals, però sempre amb Antoniet de director. El seu germà Macià, nacionalitzat a l'Argentina, continua entusiasmant amb les seues composicions i treballant com a director i dramaturg al Teatre Avenida de Buenos Aires, on arriba a coincidir amb Fernando Bañó, que en moltíssimes ocasions feia de missatger. Al casino, Pura i Joan continuen tirant el negoci endavant. Deslomats acabarem, Pura, deslomats acabarem. Això no s'acaba mai.
Un dia pegant-li. Pues diuen que eres tu l'única que fa feina. Sense parar. Les teves germanes, també. Per cert, pura, no me'n recordava. Ha vingut Antonieta al migdia i m'ha portat una carta de Macià. Ai, ese Macià nostre, tota la santa vida per allà a les Amèriques. Antonieta... No poder tindre-los entre nosaltres de cap de manera. Antonieta ha anat a fer un recau i m'ha dit que tornava en seguida. A veure si està per així. Mira, així està. Com ell tardarà? Obri-li, dona, obri-li, fisgarem una miqueta. Això? Això què és, xico? Això pareix que sigui el seu testament. Mare meua. A veure. Ai, em costarà posar-me les ulleres. Ai, Joan, mira que bonico. Ai, ja t'ho llegiré. Mira. Vergel, tango argentino. A mis buenas y queridas hermanas, María y Pura, les dedico esta modesta composición. Con inmenso cariño, Matías López. Buenos Aires, 27 de mayo de 1955. Ai, quan li ho diga la meva germana Maria. El nostre Macià, en lo major que deu estar, i encara té ànsies per escriure música. I mira. I en el nom de Vergel. Si és que este home volia el seu poble com no t'ho pots ni imaginar. Però clar, el refrany ja ho diu. Estira més un pèl de figa que una maroma de barco. Esa Laura me portava lo que és. Ai, les dones. Redeu amb les dones. Joan, no digues tantes animalades, home. A veure d'esta. A veure d'esta. Ui, esta. Ai, mare de Déu, quan li ho diga el meu nebot. Nostalgias de Vergel, Foxtrot, compuesto expresamente para mi querido sobrino Vicente López, rey de la armónica. Ojalá que te guste y hagas una buena interpretación. Con inmenso cariño, tu tío Matías López. Mira, estic emborronat. Mira, els pèls estic... Para, Pura, que mos coneguem. Espera't que vingui Antoniet, i parles en ell, que això ja no és cosa teua. Mare meua. Buenas, Mira. ¿Cómo están las cosas per així? Jo bé, però vaig a la teva germana, que per poc li agarra un patacús. Netejant, segur. Sí, Antoniet. El nostre germà Macià, que m'ho ha tornat a escriure. Què en dius? Jo, quan ho ha vist, dic, xica, això serà el seu testament. Clar, sí, jo ho he vist també. Dic, això és més que una carta. La carta no l'ha llegida, la carta l'ha deixat per a tu. És que, senyor, este home, tan dolç i tan tendre, i no poder tindre-los entre vosaltres, Antoniet, quina mal humor. Però mira, a veuràs que bonic. Mira. Vergel, tango argentino. A mis buenas y queridas hermanas, María y Pura, les dedico esta modesta composición. Matías López. Buenos Aires, 27 de mayo de 1955. Si és que este germà meu, és que és un artista. Tota la vida, per allà a les Amèriques, però el seu poble dins del cor. Doncs ara veuràs l'altra. Esta encara t'agradarà més. No ho creus? Esta encara t'agradarà més. Mira. Nostalgias de Vergel, Foxtrot, compuesto expresamente para mi querido sobrino Vicente López. Ya la tenéis. El rey de la armónica. Ojalá que te guste y hagas una buena interpretación. Con inmenso cariño, tu tío, Matías López. Bé, no està mal, però veurem què fem amb això. Senyor, Antoniet, tota la vida per allà a l'Amèrica, el nostre Macià. I això, no trobes que això es mereix una festa a Circ Casino? Raó Meneges Pura. El poble deu conèixer la música del meu germà Macià. Ara mateixa
me'n vaig i portes músics de la Lírico Recreativo. Sí, com te ho dic. I si fa falta, porta ballarins i tot. I a la nit, festa que te crio. Ballarins i tot. Sí, dale. Joan, haurem de posar el casino a punt. A veurem tanta festeta, qui paga tot això? Tu preocupa de que no falte res, que esta nit això està a tot. És que li agrada el sarau, Si el pare alçara el cap i vegera que estem preparant una festa amb la música del meu germà Macià. Si el pare alçara el cap et llevava tu. Lío tindries, home, lío tindries, tanta festeta. D'això res, Joan. El pare estimava la música del meu germà Macià com no t'ho pots ni pensar. Això ho sé jo de primera mà. Al pare, el que li feia por era la soledat i no poder treure els seus fills endavant. Però els seus fills se'ls han dut dins el cor com ningú. D'això estic jo tan segura com que em diuen pura. Bé. Et veig molt afectat pel tema, però molt. Fes el favor, no mos posem tan melancòlics que la festa davant. Ara mateixa portes músics, els ballarins i a la nit, festa que te crio. Al meu fill Vicente, ni nomenar-li, per l'amor de Déu. Si li dic lo del rei de l'harmònica, ara que el tinc estudiant allà a València fent carrera, més val que no diguen res o no traguem tregat. Ale, a netejar. Ves, mesteret, ves pa callar i fer el que vulguis. Ai, Joan, aquestes coses em fan pensar. Eixa tendresa que té el meu germà Macià. Ai! Què mira això? Aquestes altures de la pel·lícula Quin Panorama. Qualsevol dia d'estos em demana tornar a festejar. Joan, tu tothom sent com sempre. Vaig un poc romàntic que m'agressiu. Mira, saps què t'ha de dir? Me'n vaig a dir a la meva germana Maria que es prepari per a la festa d'esta nit. I tu, que no falte de res, a comprar el que faci falta. Tanta festa, un en queda així. Un per fer-ho tot. Qui? Jo? El zero a l'esquerra, Ara, obri, Joan puja, Joan vaja, Joan compra, això sí. Esta família n'hi ha per escriure una novel·la, o 72. Un per allà a Buenos Aires, l'altre per Nueva York i cantant al rei Alfonso XIII. Del Vicent que no sap res d'ell, per allà a París. Sort que tenim a Sintoniet, que ese sí que és un home amb 2 dits de cervell i és un home de trellat i s'ha fet un gran empresari de l'espectacle. Al cap em ve ma mare a mi. Si ja m'heu dit a mi ma mare, fill, no et facis músic, que passaràs més fam que un mestre d'escola. Al casino tot està preparat per a passar una bona vetlada. Pura i Joan, amb l'ajuda de la germana Maria, han fet la suficient publicitat pel poble, corrent la veu de casa en casa, per fer saber a la clientela que eixa nit una música ben especial anava a sonar en dedicatòria al poble.
Això ha estat un foxtrot del meu germà Macià, Nostàlgies de Vergel, que amb molt de carinyo i amb molt d'entusiasme li'l dedica a tot el poble de la comarca. I ara anem a continuar la festa d'una manera ben digna. Anem a fer un tango argentino, Vergel, també del meu germà Macià. En esta ocasió li'l dedica a Maria i a Pura. I com que és una ocasió molt especial, el poder tocar la música del meu germà Macià, que tant i tant li agrada a mon pare Vicentet, he portat una parella de ballarins com cal. Agustín Prada i Raquel Lloret. Després d'eixa sonada vetllada al Casino del Vicentet, el 1957, Antoniet ha decidit fer reformes al teatre, en vista de l'èxit de les representacions teatrals i de sarsuela que el poble cada vegada més demana. Un escenari nou serà el motiu per organitzar una inauguració en tota regla. La sarsuela escollida per a tal fi Molinos de Viento, amb un decorat i uns vestuaris de les millors cases de vestits de lloguer de València. Però alguna sorpresa més preparava Antoniet per al públic del Verger. Bona nit!
estimat públic, primer que res, voldria agrair-los de tot cor que hagin assistit a la inauguració d'este gran escenari que avui el Teatre López Cabrera té el gust d'estrenar. Estic segur que l'opereta d'avui, Molinos de Viento, ha estat a l'altura del que esperava, que és una opereta d'una bellesa extraordinària. Però en un dia com el d'avui, en el que ens permetem el luxe d'inaugurar i renovar el nostre escenari, no puc passar per alt el parlar de mon pare Vicentet. Mon pare, que molts consells, moltes reflexions, em va saber aportar per a dirigir la meva vida. Molts desitjos són els que m'ha transmès i avui no el tinc entre nosaltres, però estiguen ben segurs que mentre tinga força i salut intentaré fer realitat tots aquests desitjos. I el dia d'avui començaré per impulsar la dolçaina sense deixar de banda la sarsuela. I ho faré amb esta meravellosa colla que avui ens acompanya. I com no, en un popurri de sarsuela que he preparat expressament per a l'ocasió. Un popurri que inclou Katiuska, La boda de Luis Alonso i la canción de l'Arlequín, de la Generala, la de la Tima Aruja. I això tot per a fer-li un gran homenatge a tots els artistes de sarsuela de la comarca i, com no, a la figura del Tí Vicentet, que ja de ben major em va ensenyar. Ningú sap on va si no sap d'on ve. En el teu passat s'escriu el teu futur.
que